arribat! Que xuleria passada! Bona hora. Això hauria d'haver sortit així. Bé, no mi donaré por. Vinga, va, que avui no pot anar malament. Avui sortirà bé. Merda! Si és que en lloc d'anar cap endavant per acabar cap endarrere. Si és que no pot ser tan difícil. Bé, demà surt bé segur. Demà sí. Only you can make all this world seem right. Only you can make the darkness bright.
I vosaltres pensàveu que no ho aconseguiria? No m'hi creieu capaç? I mirau, només aquí surt jo realment. Vosaltres no sou més que mentides, una patranya. I ara que ja sé qui soc, no deixaré que mai ningú descobresqui. Només jo. Walking down the street, pretty woman, the kind I like to meet, pretty woman.